La geopolítica és un punt molt important a l'hora d'entendre les dificultats que tenim en la transició energètica. Podem pensar que existeixen interessos ocults que ens impedeixen fer aquesta transició, però una anàlisi en detall ens mostra que aquests interessos no són tan ocults. Comencem amb l'exemple de les matèries primeres. Per poder assolir la transició energètica, necessitem determinats minerals, com el liti, el cobalt o el coure, que són necessaris per a fabricar les cel·les solars, els aerogeneradors o les bateries dels cotxes elèctrics. Aquests recursos no es troben gaire repartits per tot el món. En el cas del liti, un dels minerals claus en la fabricació de bateries, més de la meitat de les reserves mundials es troben concentrades als territoris de Bolívia, Argentina i Xile. El cas del cobalt és encara més extrem. La meitat de les reserves es troben a la República Democràtica del Congo. El mateix passa per a altres minerals com el coure, el níquel o les terres rares, materials totalment necessaris per fabricar dispositius electrònics. Lògicament, aquests països volen aprofitar al màxim els seus recursos, però la constant històrica ha estat que la lluita per al control dels recursos ha generat sempre conflictes diplomàtics o armats entre les nacions. L'accés i el control d'aquests recursos és, doncs, un dels punts que més determina l'agenda geopolítica actual i pot representar una potencial font de conflictes entre països de cara als propers anys. Una pregunta que ens hauríem de fer és: pagarem aquests recursos a un preu just? O alguns països intentaran baixar el preu per mitjans poc ètics? A vegades, els conflictes són més subtils i es mantenen en el pla comercial. Les polítiques estatals poden generar situacions de competència entre països, per exemple, amb la proliferació de cotxes elèctrics xinesos als països europeus. Aquests tenen uns preus molt més competitius que fan que els consumidors es decantin per ells. Això ha provocat que les empreses automobilístiques europees s'hagin vist sobrepassades per les marques xineses. Ara, la Unió Europea es troba davant d'un dilema. O crea una taxa per fer que els cotxes xinesos no siguin tan barats, o deixa que es produeixi una crisi en el sector automobilístic a nivell europeu. Tan sols comprenent aquests dilemes, podem ser conscients de per què ens està costant tant fer la transició energètica. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.